Les dades de l'Huracán de València quan juga fora de casa són prou significatives, ja que dels 11 desplaçaments que fins ara ha hagut d'afrontar, en 9 ocasions ha puntuat, aconseguint 4 victòries com a visitant. En total, ha sumat 17 punts fora del seu estadi, 2 més que en els partits que ha jugat en el seu camp. Uns números que s'han de tenir molt en compte de cara al partit de diumenge, on el Badalona mirarà de deixar tocat a un rival directe en la lluita per estar entre els 4 primers. Jo no crec que sigui un equip revelació, perquè l'Huracán al final ha composat una plantilla amb molta gent d'experiència i molta gent amb molts partits a segona B, molt competitiva, indudablement, no? El que passa és que va ser un equip que era una miqueta una incògnita, perquè va començar més bé tard, va ser una irrupció una miqueta sorpressiva, no? Perquè ningú comptava com que un equip que de nova formació pogués estar a dalt tan de pressa, no? L'enfrontament es disputarà diumenge a les 12 al camp del Centenari i serà xiulat per l'àrbitre canari Heriberto Ramos.